I l'ocupació il·legal que es va desencadenar durant l'estat d'alarma continua en ascens. A les comarques del nord, a municipis com ara Benicarló i Vinaròs, el veïnat denuncia la inseguretat que això genera. Els ajuntaments demanen canvis legals per a fer front a aquesta situació. Cadenats a les portes d'estes cases per a evitar que siguin ocupades. La gent no té puesto i busca la vida. Fins a 5 vivendes han tractat d'ocupar a Benicarló en les últimes setmanes. Són els mateixos veïns els que van alertar la policia. Ens vam donar compte de que estaven allí, que no eren els dueños. Denuncien que cada volta hi ha més edificis ocupats. En esta han deixat l'interior ple de desperfectes. Estaba acabado y empezó a meterse un matrimonio, luego se metió otro. El confinament va propiciar l'ocupació il·legal i amb la crisi econòmica que deixa continua creixent, fins a un 23%. Vaig ensenyar la casa en uns clients, vaig a obrir la porta i veig que havien canviat el pany. Recuperar la casa es converteix en un problema de mesos i fins i tot anys. No sabem quan tindrà la possessió de la vivenda una altra vegada. Ajuntaments com el de Vinaròs han aprovat una moció que demana canvis legals per a poder fer front a la situació. Agilizar lo que en teoría era el desahucio express, que realmente no es efectivo, hacer que aumenten las penas para que esto se acabe definitivamente. A les comarques de Castelló el nombre de denúncies s'han duplicat respecte a l'any passat. La majoria segueixen en tràmit.